Aquesta guia, primer de tot, voldria dir-vos que, Ricard, que hem estat 2 anys i mig. 2 anys i mig, sí. Vull dir que és un treball intens que s'acaba condensant en pràcticament 300 pàgines, però que darrere hi ha molta reflexió, hi ha molta provatura, aquí no anem bé, ens hem equivocat, rectifiquem. I jo crec que això es nota, és un treball molt artesanal. Volem fer un llibre sobre Menorca, però què no volem fer? No volem fer ni un llibre tècnic per a especialistes, una monografia científica, i tampoc volem fer una guia a l'ús de, miri, com arribar a un lloc i ja està, que més o menys volíem trobar una cosa intermitja que potser podríem definir com un instrument per descobrir, gaudir i entendre el paisatge cultural de Menorca. No deixa de ser una altra cosa que la memòria feta materialitat en el paisatge de Menorca. Jo crec que no hi ha cap altre lloc del món, no sé, Toni, si tu, que hi hagi més densitat de monuments per habitant i per quilòmetre quadrat, a més una etapa relativament curta de la prehistòria. Per tant, el que volíem era això, ajudar a descobrir la conformació d'un paisatge, que és la Menorca que avui coneixem, a partir del millor coneixement d'aquests monuments i del context històric en el que es van produir. Jo crec que aquesta guia guanya molt amb la fotografia del Ricard. I després hi ha un tercer element, que són les il·lustracions que ha fet l'Albert Álvarez, amb qui ja havíem col·laborat altres vegades en projectes de museus, etc. I que normalment funcionen molt bé per explicar, per reinterpretar, per restituir com podien funcionar aquestes cases, aquests monuments, etc. Jo els textos d'aquest llibre no els vaig fer pensant en els turistes, els vaig fer pensant en els menorquins. En menorquins en general i amb els mestres d'escola en particular, perquè era una cosa que m'havia passat molt, que els mestres, quan anava a fer tallers a les escoles, me deien que els necessitaven eines i allà on ells anar a cercar informació per després poder explicar als seus alumnes. Les primeres preguntes serien com òbvies, no? Si parlem de Menorca, de turisme cultural i arqueologia. Seria quin model de turisme existeix ara a Menorca i cap a quin model hauríem d'anar-hi. I entrant ja dins la qüestió de quin és el model que volem, cap a on volem anar els menorquins, crec que és interessant fixar-nos en quina és la imatge que donem els menorquins de la nostra illa. Quines són les imatges que poden trobar els potencials turistes quan miren una guia turística o quan miren els fulletons que troben just a arribar a Menorca. Les imatges que troben allà i que, per tant, són les imatges que volem transmetre als menorquins, sempre solen anar en la mateixa línia. Imatges de litoral verge, imatges bucòliques del camp menorquí, amb vaques pasturant a l'aire lliure, a camps d'herba verda. També, evidentment, hi salva alguna imatge d'algun jaciment arqueològic. I jo crec que això és una cosa que no hi ha discussió. Vull dir, tothom té clar que aquesta és la imatge de Menorca que volem projectar. Personalment, la veritat és que crec que s'ha de fer coses, sobretot per desestacionalitzar, però també hem de pensar que hi ha aquest mateix sector de l'economia menorquina vinculada amb el turisme avui en dia, que quan xerrem de desestacionalitzar no pensa en aquest milió de turistes que tenim avui en dia en repartir-lo al llarg de tot l'any, sinó que el que vol és que tot sigui un mes d'agost. Llavors hem de saber molt bé trobar aquest equilibri. A les Balears, els turistes que viatgen moguts per motius culturals representen el 2,4% del conjunt del turisme. A Madrid el 35%, a Catalunya el 33%, a Andalusia el 16% i a la Comunitat Valenciana l'11%. I aquí hi ha molta feina. Per sort o per desgràcia, els jaciments arqueològics que tenim a Menorca, les restes d'època paleolítica, són molt espectaculars. Tant que n'hi ha molts que inclús sense fer cap tipus d'intervenció arqueològica ja val la pena visitar-los. Però, evidentment, el que li dona una profunditat en aquest patrimoni arqueològic és la informació que nosaltres puguem donar, les dades que en puguem obtenir i que els visitants puguin conèixer, i això, òbviament,
només s'aconsegueix a través de la investigació, a través de potenciar les excavacions arqueològiques, els estudis de materials, la restauració dels monuments, i en aquest sentit, actualment, ara aquests dies estem acabant de definir els pressupostos del Consell per l'any que ve, i us puc dir que la partida destinada a subvencions per intervencions i estudi de materials arqueològics segurament es triplicarà respecte a l'any passat. Però nosaltres només volíem aportar la idea, que evidentment és molt difícil, però volíem aportar la idea que més o menys nosaltres pensem que podria dinamitzar tot això, que seria la de dinamitzar les economies productives. Però economies productives basades en una eina que no s'ha fet servir gaire, més aviat s'ha raconat, que és la marca de reserva de biosfera. És a dir, Menorca va expressar la voluntat, ara fa 24 anys, prop, que va expressar la seva voluntat davant de la UNESCO de viure a la illa d'una manera respectuosa per conservar els seus valors naturals, històrics, el seu patrimoni. I per això es va declarar una reserva de biosfera. Però això no s'ha emprat, perquè els successius governs que hi ha hagut, i una part també de la societat, que el director ens deia ara, que hi ha una part de la societat que no hi creu, doncs no s'hi ha cregut en aquesta marca. I precisament pensem que és una manera, a través d'aquesta marca, de desestacionalitzar si logrem crear economies productives al voltant. I lligat en aquest tema de la reserva de biosfera, m'agradaria introduir un tema nou que no se n'ha xerrat, però que està bastant implícit amb tot el tema, amb la qüestió que mos ha duit avui aquí, que és de la Menorca talaiòtica, la candidatura de la Menorca talaiòtica com a patrimoni de la humanitat. Que són dos temes que també tenim clar que han d'anar lligats, el tema de la reserva de la biosfera i la Menorca talaiòtica. Evidentment, el paisatge menorquí, el medi menorquí, és un paisatge molt antropitzat. El paisatge que veiem avui en dia a Menorca, el medi que tenim, és producte de l'activitat humana durant els darrers 4.000 anys. Per tant, els talaiòtics, la gent d'època prehistòrica, té molt a veure també amb el paisatge que tenim avui en dia i, per tant, també amb les formes d'explotació del territori. Per altra banda, aquí veig que no heu parlat encara de la importància del senderisme a Menorca, que és un aspecte també molt important a potenciar. Evidentment, hi ha el camí de cavalls, que per definir el camí de cavalls va ser una tasca, en fi, importantíssima i molt difícil, molt complicada, justament amb els senyors dels llocs de Menorca. Jo crec que davant del tema de l'arqueologia, que en aquests moments no es pot visitar, tal com dèieu, perquè està a dins de propietats privades, potser, no sé si es podria fer alguna acció, es podria començar a fer alguna acció de tipus no sé com, perquè es puguin visitar, perquè hi ha molts llocs arqueològics que efectivament estan en finques de Menorca. És difícil tancar això, perquè això no es tanca ni. No, és que res que ens tanca. Però tornem una mica al motiu pel qual estem aquí, a mi em sembla que això és una petita aportació a tot aquest procés que hem estat parlant. I no oblidem, quan diem tenim infraestructura, qui ha fet això és una empresa, Triangle, menorquina. Amb una altra empresa mediterrània molt més jove i molt més petiteta, també de Mercadal i Sant Lluís, en el cas de Triangle. Gràcies. Moltes gràcies i bona nit.